Pues així estem en la Zubia Pinos, així tenim 7 varietats. Entonces la gent quan trau una bona tomaca o l'any que li va bé un tipus de tomaca, pues vol dir-ho per ahí. I a mi van donant-me tomaques, jo les prove, pues esta està bona, pues esta m'agrada, el tamany que té, el color, tal, allò, l'altre. I em guardo la llavor, i l'any següent la prove, a veure què tal, a veure com va, a veure com no va, n'hi ha que van bé, n'hi ha que no van bé. Estábamos aquí. I per identificar, pues, com no pregunten ni la varietat que són, pues li posa el nom del qui me dona, el tío Pep, el tío Paco, y ya está. Tú cultivas de 5 o 6 formas. ¿Cuántas formas de cultivar hay diferentes? Bueno, a banda de sembrar la tomaquera i després tirar-li sofre, o tirar-li o tirar-li, un li tira cendra, l'altre li tira sofre, l'altre la ruixa per la tuta, l'altre no. Després està el tipus de barraca que li fas. Pots fer barraca de canya, pots fer tutor en una corda, després cada tomaquera lligar-la, li pots posar un tutor de nylon, la pots fer rastrera, la pots fer de mil maneres. Tot depèn de lo que tu tingues ganes. Per mi, la tomaca, perquè estigui bona, perquè faci gust a tomaca, té que estar madura. N'hi ha varietats que maduren de dins cap a fora, n'hi ha que maduren de fora cap a dins. Que serían los dos tipos de tomate que hay. Més o menys, sí. Les que maduren de fora cap a dins, quan per fora està roja, dins encara està verda. Entonces, si aquesta tomaca no està acabada de fer, no pot tindre mai tots els ingredients que toca perquè faci gust a tomaca. Mentre que la tomaca que madura de dins cap a fora, sí, perquè quan tu fora la veus roja, dins encara està més madura. Entonces ja té més gust. I ma abuela, antes ho aprofitàvem tot, ma abuela el que feia era fer les tomaques verdes fregides en allets. A mi m'agraden i em recordo això aquells temps.